El llibre de l'Èxode ens conta el moment solemne en què Déu va entregar a Moisès les taules amb els 10 manaments, aconteixement que tingué lloc al mont Sinaí. Els manaments són 10 i hem de saber que els nombres a la Bíblia no són casuals, tenen un profund sentit teològic. Quin? Certament hi ha 10 manaments, però quan llegim la primera plana de la Bíblia, que ens conta com Déu va crear el món en 6 dies i el 7è va descansar, hem de notar que Déu va crear el món mitjançant 10 ordres. Digué que hi hagi llum, que hi hagi llum, que hi hagi sol i estels, i n'hi hagué. Per tant, hi ha 10 manaments i hi ha 10 ordres en què Déu crea un món molt harmònic, molt bo. Quina relació hi ha entre aquestes dues vegades en què surt el nombre 10? Observem. Déu digué als nostres pares: cuidau la terra, cuidau el món, i feu possible que aquest món que jo he creat en 10 ordres es mantengui. I què hem de fer per mantenir aquest món harmònic? Complir els 10 manaments que el Senyor va donar a Moisès damunt del mont Sinaí. El complir els 10 manaments implica això, lluitar per mantenir l'ordre harmònic del món que Déu va crear al començament del temps mitjançant 10 ordres. En aquest programa fem tots aquest compromís, viure els manaments per mantenir i conservar l'ordre harmònic que Déu volgué pel nostre món.